Hola, el meu nom és Miguel Aranguren, soc novel·lista i articulista d'opinió. M'alegra molt tenir l'oportunitat d'abocar-me a Feelbook i poder contribuir a animar-vos a que llegiu. La meva vida consisteix en llegir i escriure, i tinc la sensació que la meva vida es multiplica cada vegada que tinc l'ocasió de llegir una novel·la i de ficar-me a la pell d'un personatge diferent. I per això puc dir també amb moltíssima alegria que he pogut experimentar tantes històries, tantes experiències viscudes a través del paper, que em sembla que especialment per la joventut llegir ha de formar part de les activitats quasi diàries. Entre altres coses, si a més t'agradés escriure, llegir pot ser una bona font d'inspiració. Jo acostumo a dir que un escriptor, per aprendre a escriure bé, necessita una bona col·lecció de llibres. Ves a una biblioteca, fes-te soci d'una biblioteca, acostuma't a seleccionar i disfruta dels llibres. Podràs viure en el temps, podràs conèixer personatges històrics i els podràs tractar de tu a tu, podràs viatjar a mons imaginaris i quan tanquis les tapes del llibre tornaràs al món real. Això farà que la teva vida tingui una dimensió impressionant. Una salutació.